Hola non. no fas gaire bona cara? Eh? Quines coses més estranyes fas, non? Sóc una estrella de mar de set braços. Què dius, non? Sóc una estrella de mar, amigueta de les petxines i les sardinetes. Ah, ja sé el que passa. El nom no ha parat de menjar totes aquestes festes. Heus aquí els efectes d'una mala digestió. Sóc una estrella de mar de la mar salada. En aquest cas, el recurs més contundent és l'hipnosi. Mira'm els ulls, non! Sóc una estrella de mar. Ets una estrella de mar, però mira'm els ulls. Sóc una estrella de mar. Sóc una estrella de mar. Sóc una, una estrella de mar.